Estimats i estimades, comencem aquesta sèrie de vídeos sobre els pronoms febles amb una primera entrega dedicada a la pronominalització del complement del nom. Per començar, repassem una mica què és això del sintagma nominal. Fixem-nos en aquest exemple d'aquí, el meu casquet de bany. Un sintagma nominal és un conjunt de paraules que s'agrupa al voltant d'un nucli. Un nucli, que en el cas d'un sintagma nominal és un nom, un substantiu, com en l'exemple, oi? Casquet és el nucli d'aquest sintagma nominal. A més del nucli, que és l'element més important, aquell element indispensable del sintagma, ens podem trobar amb dos elements més. Els especificadors, que tenen la funció d'emmarcar el nucli i els complements, i els complements, que en el cas del sintagma nominal ha de ser un complement del nom, de bany. Aquí tenim els tres elements del sintagma nominal, d'un sintagma nominal complet, el meu casquet de bany. Que hi puguin ser aquests tres elements, nucli, especificadors i complements, no vol dir que hi hagin de ser necessàriament. Si ens fixem en aquests dos exemples d'aquí i en els sintagmes subratllats, que són sintagmes nominals, París i la noia, en el primer exemple, l'estiu passat vam visitar París. Aquest sintagma nominal està format només per un nucli, sense especificadors ni complements. I en el segon cas, la noia porta un vestit verd, aquest sintagma nominal, la noia, té un especificador i un nucli, però no té complements. Per tant, no hi han de ser necessàriament els tres. Continuem. Ara fixem-nos ja en el complement del nom. El complement del nom el poden constituir diversos tipus de construcció i ens fixarem en les tres més usades. Per començar, el sintagma adjectival. Fixem-nos en l'exemple. Una dona molt bella. És un sintagma nominal, el nucli és el nom, dona, i el complement del nom és molt bella. Si ens hi fixem, molt bella és un sintagma adjectival, el nucli és bella, un adjectiu. El segon exemple, un sintagma preposicional, el gat de la meva veïna. És un altre sintagma nominal, el nucli és un nom, gat, i de la meva veïna és un sintagma preposicional que fa de complement del nom. Per què sintagma preposicional? Doncs perquè va introduït per una preposició. I per acabar, també pot ser una oració adjectiva. El cotxe que s'ha cremat o l'institut on vaig estudiar. Això són dos sintagmes nominals. El primer, el nucli és el nom cotxe i el complement del nom és una oració subordinada adjectiva. El cotxe que s'ha cremat. Això és un complement del nom. Diem que és una oració perquè porta un verb. I en el segon cas, l'institut on vaig estudiar, doncs exactament el mateix. L'institut és el nucli, un nom, i el complement del nom on vaig estudiar, una oració subordinada. Ara fixem-nos en la substitució pronominal del complement del nom. Alguns complements del nom, atenció, alguns complements del nom es poden substituir pel pronom en, però no tots. Justament els que es poden substituir són els que ens interessen. Fixem-nos en aquests tres exemples. Abans d'usar aquest aparell, llegiu-ne les instruccions. Aquest pronom, en la seva forma darrere del verb, -ne, llegiu-ne, aquest pronom substitueix un complement del nom, que seria de l'aparell. Abans d'usar aquest aparell, llegiu les instruccions de l'aparell. Llegiu-ne les instruccions. El segon exemple. L'acusat defensa la seva innocència, però no n'aporta cap prova convincent. Exactament igual. El pronom, en aquest cas n', el pronom en, substitueix el complement del nom, de la seva innocència. L'acusat defensa la seva innocència, però no aporta cap prova convincent de la seva innocència. No n'aporta cap prova convincent. I en el tercer exemple, per fer front a la pobresa, cal combatre'n la causa. Aquest pronom, en, substitueix el complement del nom de la pobresa, complement del nom de causa. Seguim. Ara que ja sabem substituir els complements del nom que es poden substituir pel pronom en, podem evitar fer un mal ús dels demostratius que sovint fem servir en les nostres redaccions. Fixem-nos en aquest exemple d'aquí, el primer. Cal aprovar la llei i permetre el manteniment d'aquesta. I fixem-nos especialment en aquest demostratiu aquí al final de frase. El català es porta malament amb aquests demostratius col·locats al final de les oracions. Podem mirar d'arreglar aquesta frase, amb aquest segon exemple. Cal aprovar la llei i permetre el seu manteniment. Bé, sona millor, però igualment, com hem d'evitar aquests demostratius al final de frase, també hauríem d'intentar evitar al màxim l'ús dels possessius quan no són necessaris. I ara que ja sabem pronominalitzar el complement del nom, doncs podem optar per aquesta forma, que seria la forma òptima. Cal aprovar la llei i permetre'n el manteniment.
aquest pronom en, darrere del verb, apostrofat, de fet substitueix el complement del nom. Cal aprovar la llei i permetre el manteniment de la llei. Un complement del nom, substituït per un pronom, pel pronom en. Ara ens podem fixar en aquestes 3 frases i proposar-ne millores. Totes les podem millorar a través de la substitució pronominal del complement del nom. La primera, educació pública, defensa el seu manteniment. La segona, dibuixa un animal de 5 potes i escriu el seu nom. I la tercera, pimes, l'asfíxia econòmica continuada amenaça la recuperació d'aquestes. Les 3 frases presenten algun problema. Podeu fer les vostres propostes en els comentaris del vídeo. Fins la propera entrega. Gràcies.